I això que celebrem avui es la victòria dels i les socialistes de l'any 2019. Y esto quiere decir que durante toda la pandemia hemos trabajado por la crisis, pero también hemos trabajado por ese cambio de modelo, por cumplir nuestros programas electorales, que eso es lo que pretendían y que ahora se está acelerando y que la ciudadanía necesita ese cambio. Necesitan espacios, ciudades, municipios que les cuiden. Ens queden més de 2 anys, o 2 anys, que hem de posar tota la força, tota l'energia, totes les idees, tot el projecte, tots els principis que tenim els socialistes. Crec que han demostrat com mai que sabem gestionar les institucions pensant en tothom, no deixant ningú endarrere. Jo me sent en tota la fortalesa del món, en tot l'orgull del món per dir-vos, escoltau, hem estat on havíem d'estar, estem on hem d'estar i estarem on hem d'estar sempre, sempre. Mentre hi hagi una persona que passa gana, hi haurà davant un socialista lluitant perquè no la passi. Mentre hi hagi una dona que sigui assassinada, hi haurà un socialista lluitant per acabar amb aquesta violència terrible contra les dones. Mentre hi hagi un nen que no pugui ser escolaritzat, hi haurà un socialista lluitant a de vora. Mentre hi hagi un treballador que sigui maltractat dins el seu lloc de treball, hi haurà un socialista davant lluitant contra l'empresari que li està obstaculitzant la seva feina. Mentre hi hagi una injustícia social, sempre hi haurà un socialista dret i lluitant. Això és el que ens han ensenyat els nostres avantpassats, això és el que ens ha ensenyat la nostra història, això és el que ens ensenyen cada dia els ciutadans d'aquestes illes. I a mi sabeu que m'han dit més? Cada vegada m'han dit més, menys mal que hi sou vosaltres, menys mal que vosaltres heu gestionat aquesta situació tan complicada, menys mal que hi sou vosaltres perquè teniu idees de futur, perquè teniu somnis a complir, perquè només quan hi ha socialistes en el govern avançam en drets com l'eutanàsia, com l'educació, com el dret a la sanitat, com el dret dels treballadors i treballadores, com el dret a l'habitatge, com el dret a la mobilitat, com tants i tants. Per tant, només quan hi som nosaltres fem avançar aquest país. I aquest país seguirà avançant perquè els socialistes seguiran donant escai. Moltes gràcies.